shine like a diamond. L'or i el diamant són minerals que han necessitat milions d'anys per formar-se. La seva complexitat única i la fascinació que generen els ha convertit en objectes de desig des de temps immemorials. Però més enllà de poder convertir-se en una joia, es tracta d'una opció molt atractiva per inversionistes que volen diversificar el seu capital. L'or i els diamants són el que s'anomena un valor refugi per als inversors. Quan els mercats o les borses cauen, normalment el valor dels diamants i l'or es manté o puja. A Andorra, l'únic despatx majorista que es dedica íntegrament als diamants i l'or d'inversió a nivell financer és la Companyia Internacional del Brillant. N'hi ha dos tipus de clients. Molt poquet client és el típic turista que passa per la porta, piqui i vol un lingot petit. Això és una mínima de la nostra operativa. La nostra operativa comença ja dintre del sector financer quan un client vol diversificar part del seu patrimoni o de la seva cartera i el que fa és, al mateix banc li diu, com a consell et diria un 10% de la teva cartera, mínim tenir-lo en or d'inversió. Per què? És molt fàcil. Quan tot cau, quan tot va molt malament, l'or que fa? Repuntar automàticament i compensar les teves pèrdues. Si ho mires a nivell d'inversió, tu has de comptar que la fiscalitat de l'or és baixa, no, inexistent. Aquí a Andorra no tenim ni plusvalues, no paguem ni a la compra ni a la venda i no té cap tipus de part impositiva. El règim especial de l'or et dona una facultat per poder vendre, comprar i tenir una part del teu patrimoni resguardat de qualsevol tipus d'imprevist que puguis tenir a la teva vida. El preu de l'or d'inversió s'estableix al London Gold Fixing, un organisme del Regne Unit format per una quinzena d'entitats financeres que regulen l'oferta i la demanda d'aquest mineral, mentre que la compra-venta de diamants d'inversió es du a terme a Bèlgica, a la ciutat d'Anvers. A nivell del diamant, tenim la bossa del diamant d'Anvers i tenim un regulador que es diu el Rappaport Diamond Report. És una llista oficial que regula el preu a nivell internacional dintre de les principals bosses del món. Nosaltres tenim, per sort, un despatx a Amberes, operem dintre de la bossa, comprem directament a bossa, no tenim cap tipus d'intermediació i el que fem és buscar el millor producte. Tenim un producte tan excepcional que només el 2% de la producció mundial té aquestes característiques. Si tu un dia vols retornar al mercat, la demanda fa que el preu sigui més elevat degut a que l'oferta és tan petita que no es troben d'aquest tipus de peces tan excepcionals. El preu d'un diamant d'inversió el determina el seu tamany, la seva puresa i brillantor, el color i fins i tot com ha estat tallat. Aspectes que coneix molt bé el fill d'en Manel, que amb només 16 anys es va convertir en el tassador més jove de la borsa de diamants d'Anvers. Si una taxació, nosaltres ho fem normalment quan una taxació és antiga, perquè també algun criteri pot variar. A vegades hi ha noves correccions com que es tenen en compte els naturals, que són les possibles ratllades que tingui el diamant, externes o internes. Mires la pedra, l'observes, fas la teva pròpia taxació i després l'envies sempre al laboratori, perquè és el que et dona la legitimitat enfront d'un client i el preu que estàs venent. I després ja tens aquest valor que té la pedra en conforme al mercat. Per als inversors que volen comprar o vendre els seus diamants, la legitimitat de la tassació s'ha de secundar amb aquest document, que és com el passaport dels diamants, i certifica la traçabilitat de cada peça per descartar un origen fraudulent. Sense aquest paper, els diamants perden gran part del seu valor. Tu compta que el 80% dels diamants de tot el món passen per la bossa de diamant d'Amberes i el regulador és l'oficina central d'Amberes. Sempre parlem de diamants ètics, diamants controlats, diamants verificats amb un número làser tallat per tenir sempre la traçabilitat, que és el que fa que tot el producte que entri aquí a Andorra o que nosaltres venem a nivell internacional estigui regulat amb tota la traçabilitat. Per què? Perquè imagina't, nosaltres comprem un diamant a Índia, D-Flawless. Aquest diamant passa automàticament a New York perquè GIA certifiqui que és un D-Flawless. De New York GIA automàticament passem a Rappaport Diamond Report d'Israel, que ens fa un certificat específicament d'inversió. Torna a Amberes per verificar-la per HRD, que és el Consell Superior del Diamant, i fer una altra certificació. És com si tu tinguessis 4 passaports o 5. Vol dir que tu, en un moment que vulguis recol·locar aquest producte a nivell internacional,
Totes les bosses del món estan amb un número de registre que permet que aquest pugui ser comercialitzat de forma lliure, fàcil i còmoda pel client. Prop d'1 milió d'euros en diamants es concentra en aquesta taula de la seva oficina d'Andorra la Vella, un preu que, a diferència de l'or, variarà molt poc en el temps. Malgrat que tant l'or com els diamants són valors molt estables, en el cas del mineral daurat pot patir més variacions davant la incertesa dels sistemes financers. Amb l'or sí que n'hi ha unes correccions que ara per ara es veuen. Quan hi ha una mala fluctuació de qualsevol altre actiu, l'or repunta, és antagònic el moviment al dòlar, per exemple. Ja pots preveure un moviment directe a nivell de l'or. Ara per ara, la solidesa del mercat dels diamants al món no fa preveure cap baixada de preus, més enllà de la incertesa que genera per alguns una nova tendència en joieria que consisteix en fabricar diamants artificials per evitar qualsevol violació de drets humans en la seva extracció. Hi ha molt debat en quant a tenir diamant sintètic o no, perquè realment el valor del diamant, quin seria si al final es pot crear al laboratori? I al final és un procés que personalment no ens agrada, perquè creiem en el valor intrínsec del diamant, que diuen, no, imagina que ara s'inunda el mercat de diamant, no passa res, les entitats reguladores ja trobarien la manera de donar més oferta, donar menys demanda per mantenir aquest preu. És a dir, el que es busca és un diamant que ha estat 5 milions d'anys formant-se, després va a diferents borses, certifiques, la persona extractora, el verificador del laboratori, el verificador de la mineria, és a dir, tot està tan ben fet que els diamants de sang, jo crec que més que res és un passat. La síntesi no és el futur, perquè al final el que es busca és el valor intrínsec, sinó és fer les coses com estan ben fetes des d'un passat i continuar-les fent cap a un futur per mantenir un bon preu i una bona inversió. Perquè, com diria el famós eslògan, un diamant és per sempre. Des de fa més de 3 dècades, i si res els ho impedeix, la Companyia Internacional del Brillant seguirà oferint inversions en forma d'or i diamants els pròxims anys. Potser no eternament, però sí amb un relleu generacional assegurat. M'agradaria que sigués amb la base del meu pare, que realment és fer les coses ben fetes, amb esforç, treball, i si creixem més, ho fem a partir d'aquesta base. Expandir-nos, jo crec que ja tenim bones posicions, tant a Roma com a Bèlgica i aquí, i al final és mantenir un negoci que funciona, que és un bon negoci en quant a producte, i al final és créixer, fer les coses bé i continuar com estem. I és que, contradint a la mateixa Marilyn Monroe, els diamants no serien els millors amics de les noies. Són els millors amics dels inversors.